Bloc 5. Jesús dona la seva vida per nosaltres. Sant Joan ens diu en el seu Evangeli: era abans de la festa de Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, l'hora de passar d'aquest món al Pare. Ell, que havia estimat els seus que eren al món, els estimà fins a l'extrem. Evangeli de Sant Joan, capítol 13, verset 1. Les paraules de la fe. Per què va morir Jesús? Jesús va morir perquè volgué ser fidel al pla que Déu Pare tenia de salvar tots els homes. Gràcies a la seva vida i lliurament en la creu, Déu Pare va perdonar els nostres pecats i ens donà una nova vida. Què vol dir que Jesús ressuscità d'entre els morts? Vol dir que Jesús, després de morir i ser sepultat, va ser tornat a la vida pel poder de Déu, el seu Pare, per no morir mai més. Qui és l'Esperit Sant? L'Esperit Sant és Déu com el Pare i el Fill. Ell dona vida a l'Església i la fa santa. Qui ens ha revelat el misteri de la Santíssima Trinitat? Jesús, el Fill de Déu, és qui ens ha revelat aquest misteri. Ell ens ensenya que Déu és amor i ens el fa conèixer. Avui nosaltres donem testimoni de la presència de l'Esperit d'amor que Jesús, el Fill de Déu, ens ha enviat des del Pare. La vida cristiana. Com els deixebles de Maús, entenem que la passió, mort, resurrecció i ascensió de Jesús ens ensenyen a viure com a cristians. En l'última cena, Jesús va lliurar el seu cos i la seva sang i ens va donar el manament de l'amor. Per això estimem Jesús en l'Eucaristia i en els més necessitats. La seva passió i la seva mort a la creu, fins a donar la vida, ens ensenyen a viure imitant sempre aquest amor. En la seva resurrecció, en vèncer la mort per sempre, Jesús ens omple d'alegria i ens envia a ser testimonis de l'amor i la vida per sempre. Així ho celebrem cada diumenge. Per la seva ascensió al cel, Jesús viu i regna al costat del Pare, i nosaltres vivim sabent que ell és present en la seva Església i que som missioners del seu regne. En la Pentecosta, Jesús ressuscitat i glorificat ens envia l'Esperit Sant promès. Això ens omple de confiança, perquè l'Esperit guia l'Església, ens ho ensenya tot i ens dona força per seguir Jesús. Jesús dona la seva vida per nosaltres.